benvinguts a aquest acte de presentació d'aquest aniversari dels 20 anys de natalitat a Catalunya. Com a vicepresidenta del govern és mostrar el meu agraïment i sobretot el recolzament amb una empresa que és capaç de tenir un compromís social tan i tan important amb el seu país. 20 años es un éxito que no solo corresponde a Capravo, sino que también, como he dicho antes, corresponde a los proveedores de Capravo. Estos 20 años hemos dado aproximadamente, ha habido algo más de 1 millón de personas que han participado en el programa. Nosotros estamos más allá de la responsabilidad social, queremos estar comprometidos con la sociedad en la que vivimos. Què ha passat aquests 20 anys a Catalunya, amb la fecunditat, amb la natalitat? Quan el nen és Marc, amb diferència el nom més posat amb 20 anys i ja abans. I en quant a nena, doncs ara Júlia, Martina, Maria... Sigui al Palau de la Generalitat, això ja és un luxe afegit. M'ha sobtat moltíssim que la nit de Sant Joan sigui el dia amb més baixa natalitat de tot l'any, no? El Centre d'Estudis Demogràfics utilitza la base de dades de Capravo per fer l'estudi demogràfic dels nens de Catalunya. És importantíssim per nosaltres també. És més necessari per a les famílies més recursos per tenir els fills. Intentarem amb els proveïdors que treballem tenir canes tretes i programes més intensius encara.